Hola i benvinguts en aquest nou Grammar Video. Avui parlarem dels pronoms. Fixeu-vos, quan aprenem anglès al principi sempre ens ensenyen aquests pronoms, que són els més fàcils. I, you, he, she, it, we, you, they. Que són els pronoms subjecte. Després ens ensenyen els pronoms objecte. Me, you, him, her, it's us, you, them. Normalment al mateix temps, perquè tampoc són gaire difícils, ens ensenyen els possessive adjectives. My, your, his, her, it's our, your, their. Que sempre van acompanyats d'un nom. Ara de seguida ho veurem. Més endavant els possessive pronouns, que s'assemblen molt a aquests d'aquí. D'acord? Mine, your, his, her, it's ours, yours, theirs. Però s'utilitzen en una posició diferent a la frase. I més endavant aprenem els reflexive pronouns, que no, la veritat és que no els utilitzem tant, almenys en català. Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. La veritat és que no els aprenem mai tots a la vegada, tal i com els tenim aquí, oi? Però, oi que està molt bé veure'ls tots de cop? Però ara els veurem un per un. Els subject pronouns. Mirem aquesta frase. March went for a walk. Aquesta frase és la mateixa que aquesta. She went for a walk. Però en lloc de dir March, estic parlant d'ella. D'acord? És el mateix. Joe ate pizza. He was hungry. Aquí igual. Utilitzo he en lloc de dir Joe. I és que els pronoms el que fan és substituir el nom. Per no haver de repetir el nom, fem servir un pronom. Christmas was exciting. Ep, Christmas no és cap persona, per tant no podrem dir ni he ni she. Per això tenim it. It was full of exciting events. En anglès sempre hem de ficar un pronom al principi perquè hi hagi subjecte a la frase i per tant Christmas singular i no és una persona, doncs fem servir it. Problems are important. They cause so much trouble. Problemes seria plural i per tant utilitzem they. Per tant, aquests són els subject pronouns, que no són gaire difícils, que sempre van al principi de la frase perquè sempre són el subjecte de la frase qui realitza l'acció i substitueixen els noms de persona. Els object pronouns costen una mica més, però no són gaire difícils. Fixeu-vos. Si jo dic March loves skiing, què és el que li agrada fer? Esquiar. Doncs en lloc de tornar a repetir aquí skiing, fico it. Perquè it es refereix a skiing. Joe works with his brother. He works with him. Utilitzo un object pronoun, him, per referir-me al seu germà, en lloc de tornar a repetir el seu germà. Ell treballa amb ell. Clar, aquí no podria dir he works with he. Seria repetir he dues vegades. I no pot ser, perquè aquest he és el que realitza l'acció i és el subject pronoun. I aquest him és el que la rep i és el object pronoun. Veieu? Aquesta és la relació. They have three children. They love them. Them es refereix als nens a qui estimen, a ells. D'acord? Aquests són els object pronouns que potser haurem d'aprendre també de memòria. Els reflexive pronouns, que no els fem servir tant. Perquè en català potser no cal. D'acord? Fixeu-vos. Aquí diem, Bob finished the homework himself. És a dir, va acabar els deures. Himself vol dir que els va fer ell sol, no la va ajudar ningú. D'acord? Teresa cut herself. Cut herself vol dir que es va tallar amb les tisores, amb el ganivet, es va tallar i per tant va ser ella mateixa i per això fiquem herself. We can take care of ourselves. Nosaltres podem cuidar de nosaltres mateixos. I aquí ourselves es refereix a we, a nosaltres. Per tant, els pronoms sempre tenen un referent. Fixeu-vos. Ourselves, we. Herself, Teresa. I himself, Bob. Aquests són els vostres pronoms reflexius. Reflexive pronouns. Passem als possessius. D'acord? Que són potser els que a vegades us fan confondre. Mireu, jo dic, I do my own work. My parents love their pets. Our football team is the best. Mireu, aquest adjectiu possessiu, my, sempre va acompanyar un nom, my work. Their pets. I our football team. Per tant, aquests
sempre van seguits d'un nom. Però aquests, que s'assemblen molt, no van seguits d'un nom. Van al final. Fixeu-vos en la frase aquesta. These trainers are mine. Aquestes bambes són meves. These are my trainers. Aquestes són les meves bambes. Penso que amb aquestes dues frases ho veieu clar, oi? My va seguit d'un nom. Are mine va al final. Són meves. I ja està, no s'ha de dir res més. D'acord? I per finalitzar, aquí teniu unes frases amb uns espais, aviam si sabeu col·locar el pronom que falta. Ep, seria bo que féssiu pausa ara al vídeo i que ho féssiu en un paper i després torneu a fer play i així escolteu i veieu la solució, perquè jo ara segueixo amb la solució. The travelers have their suitcases. There, perquè són les seves maletes d'aquí, dels viatgers. Marcella has a new blue car. It is nice. Per què? It, perquè es refereix al cotxe. The exams are long. They can be difficult. They, perquè estem parlant dels exàmens. They's. Aquesta és una miqueta més llarga. When people talk on cell phones, it can look as if they're talking to... Quan la gent parla per telèfon mòbil, sembla com si parléssim amb ells mateixos, to themselves. Billy's a kind person. I like him very much, perquè estic parlant d'en Bill. M'agrada ell, m'agrada molt. Him. Angela is lonely when she eats out by herself. És a dir, quan està sola, menja sola, sembla més solitària. I l'última. I bought some peaches at the store. I will serve them for dessert tonight. Them és en plural i es refereix als préssecs. Vaig comprar uns préssecs i els serviré per postres aquesta nit. Els serviré, els préssecs. Them. Bé, espero que aquest vídeo us hagi ajudat i sempre podeu fer els exercicis que l'acompanyen i sentir la correcció amb àudio en la que jo mateixa us explico el perquè de les solucions. Apa, adeu!